Vam triar l'Escola Verge de la Salut pels valors que representa i que transmet, pel projecte educatiu i perquè el meu marit va venir a estudiar a aquesta escola quan era petit i en tenia molt bons records. Perquè realment s'hi està molt a gust, perquè jo crec que és una escola molt plural, és a dir, bueno, tens companys de diferents tipologies, no? I això jo crec que enriqueix a l'alumne, enriqueix els pares i realment, bueno, nosaltres, jo crec que és una escola que t'hi sents molt a gust, no? I que després te'n queda un record molt maco. Penso que com a punt fort és el fet de tenir una escola que comences des de P3 fins que acabes el batxillerat. Crec que això és molt maco, el fet de compartir amb els mateixos companys que coneixes des que ets petit i acabes amb ells. No hi ha cap problema de trucar a l'escola, demanar una entrevista amb qualsevol, t'ho explica tot molt bé i això és un punt molt a tenir en compte. Sí, quan fan les reunions, és veritat que el que és directius i professorat es comuniquen molt bé tant com a l'alumnat i amb els pares. En els meus fills els hi ha portat molta felicitat. M'ha portat el factor humà de l'escola. Tant això, els professors, la gent que hi treballa, el tracten molt com la Sandra, no? No és com una persona més, sinó que és que saben, et coneixen els punts forts, els punts febles, saben ben bé, no? Doncs et coneixen a tu. Recomanaria plenament l'escola perquè, a part de formar estudiants que ho fan, formen persones. He passat molts anys aquí i he sigut molt feliç, que al final és el que compta. Elles ens han dit, dieu que no volem marxar d'aquesta escola, dic, vale, ja els hi diré.